Ei, què tal? Soc en Cristian Negre. La pregunta és, com ho feu per aconseguir que l'avaluació de les vostres assignatures sigui formativa i, en el millor dels casos, formadora? Teniu alguna estratègia? Jo us en faig 5 cèntims de quina és la meva. TikTok Video és una assignatura optativa de quart d'ESO de la meva escola, de l'àmbit de l'educació artística. Ens dediquem a crear projectes multimèdia des de les primeres fases fins a les produccions finals. Anys enrere havia utilitzat eines per concentrar la feina dels alumnes, personal, a través de blogs, portafolis, sites, documents i carpetes compartides, però darrerament Classroom s'ha convertit en l'eina essencial perquè em permet, malgrat estiguem en confinament total, parcial o en qualsevol de les combinacions possibles, seguir treballant. Com ho plantejo? Doncs de la següent manera. Cada un d'aquests projectes es presenta, si estem a la classe, doncs els invito que entrin aquí, els demano que ho llegeixin. Ja sabeu que això els hi costa. Aquí és la primera lluita que tinc. Si sóc a classe, doncs puc insistir. Si no sóc a classe o ells no hi són, els hi costa una miqueta més. Tenim els projectes que són imprescindibles, tothom els ha de fer. I també tenim els opcionals, que són aquells que demano que escollin el 50% dels que estiguin publicats fins a aquell període concret. En aquest cas, la primera avaluació, la primera part del curs. Si us hi fixeu, la data de venciment de tots aquests és el 27 de novembre, que és la data límit que he marcat per acceptar i tenir temps de poder valorar aquests projectes. L'altra cosa important que hem de tenir en compte és que no tots aquests projectes són per tots els alumnes. Esteu veient la meva pantalla, la des de la perspectiva del docent. Jo veig tots els productes, totes les tasques, però això no vol dir que tots els hagin de fer. Google Classroom et permet assignar tasques per a alumnes en específic. Per tant, podria ser que hi hagués algun alumne que d'aquests només en tingui la meitat perfectament, perquè jo, com a docent, haig d'escollir què és el que li convé més en aquell alumne. Per tant, aquesta és la primera part d'aquesta estratègia per fomentar aquesta avaluació. Hi ha una part que és comuna per tothom, però també hi ha una part que és complementària als continguts, per tant, estan relacionats d'alguna manera, però que és opcional i que els hi dona a ells la sensació de poder escollir què és el que jo vull fer. I és una cosa que trobo que habitualment troben a faltar els alumnes. Tenir la capacitat de poder escollir què és el que vull fer, encara que sigui condicionada, com és aquesta.